Aquest diumenge se celebra la cursa solidària de la Cooperativa d'Ensenyament CIDE de Palma. És la novena edició i enguany la recaptació anirà a benefici dels malalts de ronyó. Des de fa 14 anys el Col·legi CIDE organitza la cursa multitudinària i destina els doblers a associacions benèfiques. En aquesta edició, l'associació Alcer d'Atenció als Malalts Renals rebrà els fons. Per als qui no volen córrer, també hi haurà una caminada popular i moltes més activitats per a tots els públics. És una festa on s'ajunta amistat, família, competició, d'acord? On hi caben tots, esperàvem entre 2.000, 2.000 i pico persones, entre família, amics. És una cursa per tothom, tenim per alumnes d'infantil, que tenen premi segur,